premi seria samarretes de la cooperativa Subalterna Serigrafia, pins de Dasca Vives, un celler d'aquí, pack de postals de l'Oli Aparador d'Arquitectes, tot material de primer nivell. CDs de l'Home del Pèndol, d'una productora audiovisual també anomenada Saurines, que els tenim aquí tombant, i un CD d'en Guillem Anguera, que quan acabem la quina ens tocarà un repertori d'acordió revolucionari. Si jugueu una a una amb un cartronet n'hi ha prou, si jugueu un mes haureu de comprar un cartronet més. Cantarem Línia i Quina. Sí, tothom ho té. Algú de Vilafranca que no ho tingui clar? Que tal lo que charreu sobre aquí? Om, om, jo em vull un de cartró. Vale, però porta'l, eh? La botiga que tenen a la plaça l'Oli, que va a la quina. Per aquesta quina, què més hi tenim? Tenim el llibre de Josep Maria Pinyes, dues samarretes de Subalterna, tenim tres vins, eh? El disc del Guillem Anguera, el documental del Casal, les dues pizzas a la Quiliquà, un llibre al Ditec i un vermut per dues persones al Safareig. I el barranquisme per dues persones. Tothom ha comprat ja, sí? Arrenquem pel Llor i pel tothom al 62. Al 73. El més buit de tots. El 8. Agafa un cagarro i esmorza. La padrina. El 89. El 58. Les dues embarassades. El 55. Les dues embarassades. El 35. Pelat de 5. El 50.
84. Michael Jordan. El 23. Les completes. ¡49! ¡57! ¡64! ¡41! ¡La Liga! ¡La la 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 Les banderes d'Itàlia, el 77. Les mamelles de qui vulgueu, el 88. La nova autovia. La 27. Que vingui, que vingui. Correcte, que se li pagui, que és ben bona. Anem a per la quina ara, ja sí, la quina sencera. Amb el disc del Guillem, Barranquisme, les pizzas de l'Equiliquà, el pack de la plaça de l'Oli, les samarretes de Subalterna. Seguim, eh? La padrina cansada. Se sienta. L'avi, el més gran de tots, el 90. El 56. El 46. Les cametes del Fermí, l'11. Els mesos. El 16.
El 63. El 59. Naranjito. I l'any que va néixer Mariner. Mariner, 82. Quin era el 60? 82. 52. La jubilació. El 65, és l'antiga. Les quines sempre van a l'antiga. El 86. L'últim dia de l'any. Se li encanten 4. El 54. El 38. La candela. Una neguet. Però si és de Montroig ja el teniu, els té del Guillem. El 17. El 40, el 4 pelat. El de la mala sort. Alguns. El 32. La majoria d'edat antiga. Els 21. Nadal. El 85. Que deu estar al caure això ja, no? Mitja part. El 45. El 37. La revolució del maig del 68. Un que és nou. Un que és nou. El nou. Un de molt marrà. De marranot. 69. Se us ha dit tot, eh? La padrina marranota. 70. Thank you.
El 78. El 79. El més petit de tots. L'inici de la guerra. Quac, quac, els dos petitos. Palloro i pal, tothom agafa un cagarro i esmorza. El 14. Un que és nou. Parella de sisos. O els collons suïssos també podien ser, eh? El 82. Seixanta-dos. El 16. Dos dies. 48 hores. El 53. El 35. El 52. El 41. La majoria d'edat. L'actual. El 49. El 4 pelat, el 40. El marranot. El 56. El 71. El 51. La mort del Paco. El 75. La majoria d'edat antiga. 21. L'àliga. El 7. Perquè té un bec. L'últim dia de l'any.
Nadal. El més petit de tots. El 34. Entrem per dos, l'amo i el gos, el 32. El 78. Quasi jubilat, de la jubilació antiga. 64. Línia. Va cap aquí, eh? A una que li ha tocat és la de la samarreta de subalterna, eh? No és correcte, eh? És broma, no és correcte, que se li pagui, que és ben bona. Agafeu les samarretes que heu fet. La bossa, la bossa. I sobretot el documental de 10 anys del Casal. Seguim, per la quina, per aquest dinar per dues persones al Trispolet. I moltes coses més, eh? Sobretot el documental del Casal i el llibre del Josep Pinyes. La cadireta. El 4. La diada del Principat. L'11 de setembre. L'11. Se li encanten 7, el 57. El 76. El 67. El 74. El 2 pelat. El 20. L'àvia, la velleta, el 89. El de la mala sort per alguns. Els canelons, el dia de la sirena. Sant Esteve, el 26. Xinxan, culet, culet. El 33. Les banderes d'Itàlia. El 77. La revolució del maig. Del 68.
El 37. El 81. El 8 pelat. El 80. El 5. El 86. L'any que va néixer al Punt Diari. El 79. El 79. La jubilació. L'antiga i dels que ja es deuen haver jubilat, perquè jo no sé si ho El 65. Les mamelles de qui vulgueu. El 88. Què vol dir les mamelles? Gran pregunta, aquí davant. 88? Ja després. Les dues cadiretes. El 44. El mariner és un ninja de sang de fons. Mitja part. El 45. Les falles. Sant Josep. El 19. El 19 de març. El millor jugador del món. Messi. El 10. Ronaldo, Ronaldo. Anotació mariner. Michael Jordan. El 23. Les completes. El 6 pelat, el 60. La padrina cansada. Se sienta. El 73. Parella d'embarassades. El 55. El patró dels vicis. Cava, coca i petards. Sant Joan. El 24. Quac, quac, els dos aneguets. El 22. El 85. El 46. Temps afegit. El 54. El 47. El 47. El licor. 43.
El 61. L'any de la guerra, en què va començar? 36. La niña bonita. Bingo no, eh? Quina? No em va ser això, eh? Tornem a començar. Mira, mira. Que se li pagui, que és ben bona. Aviam, què us endueu? Va, repassem-ho. Una bossa de la plaça de l'Oli. Un dinar Trispolet. Una làmina de la Berta Artigal. Vins de Nulles, del Francesc Brunat, una samarreta de Subalterna Serigrafia, els documentals Nosaltres, els Xiquets de Valls, Home del Pèndol, i el documental del Casal, i el llibre Enmig d'un riu desbocat del Josep Pinyes. Anem per la tercera i última quina del dia. Passaran a... Ah, que compreu, perquè encara és més sucosa aquesta quina. Mentre compreu quines, repassarem que hi ha aquesta darrera quina, que és espectacular. Mireu ja quina línia més espectacular tindrem. Un dels premis d'aquesta línia és aquest fantàstic marc. Espectacular. Qui l'ha fet? La Laura? La Berta, no? I què més hi ha a la línia? A la línia hi ha un disc de roba estesa, un disc de ser contrast, una làmina de la Berta Artigal, i evidentment el llibre del Josep Pinyes i el documental del Casal. I què tenim a la quina? A la quina hi tenim barranquisme per dues persones. Sopar per dues persones al Portal 22. El joc de taula cap de colla. El joc de cartes dels castellers. El documental Nosaltres, els Xiquets de Valls. Vins també del celler Mas Vicenç i de Nulles, del Francesc Brunat. Unes espardenyes de la plaça de l'Oli.
l'Àliga i la Mulassa. Una samarreta de subalterna. I a la fira també hi ha el documental del casal i el llibre, eh? No us espanteu. Tant per la línia com per la quina. El tindreu, si guanyeu una de les dues coses, tindreu documental i llibre. I què més hi ha a la quina? Hi ha aquesta espectacular bossa també per anar a la platja. L'ha fet ella. La Carla. Ara que arriba la temporada d'estiu, per anar a la platja, per anar per on vulgueu. Bossa, espectacular. I per la quina ho acabem d'incorporar, eh? Un disc del Guillem Anguera. Que ara quan acabem la quina et tocarà una estona. Sí, no? Si hi ha algú més que vol aportar premis, ara és el moment. Si posem dos nens una setmana, no la voldrà fer ningú aquesta quina, eh? I què més, què més? Dues bosses del TDR de Valls i del Camp. Ho posem a la quina, també. Jordi Pallarès, puja a cantar l'últim, va, que tu... Vine, vine! Va! No, no comencem fins que el Jordi Pallarès Pajuli no estigui aquí dalt a l'escenari. Falta el Pallarès. Pots tirar aquí dalt. Però treu-te el polo per pujar aquí. Thank you.
Em pregunten si algú vol més cartrons. Ja està. No hi ha escala, has de saltar. Vigila, no caiguis. Sí, i el primer número és l'any que va començar la guerra. I el millor jugador del món, Leo Messi. Eto, eto, como en tu tupper, llema el Samuel. La biciseta em parlava. A poc a poc. La biciseta em parlava. Que voleu que diguem els números? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Empat! De moment han sortit el 9, el 10, el 36 i el 67. El 9, el 10, el 36 i el 67. I el següent número és l'únic castell que pot fer el mariner, el 3 de 7. I amb aquest li diuen la cubana, el 81. Un 8 és com unes tetes i l'1 és... I aquest és el soldat. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Aquest també és el 12, va. I el 32. Doncs això. I a l'últim, a l'espanyol. És el 90. I les mamelles de la Laura. El 88. I el 74. 7, 4. I un bon any, a l'any del lloro, el 85. I el de la mala sort, diuen, el tararararetze. I la majoria d'edat? Roser, Roser, vine a buscar la Pau. Un moment, un moment. Mama.
I el 19, 1-9. I el 42, 4-2. 41, 43, sí. 42, sí. I el 27, 2-7. I el dia dels innocents? El 28. I la nena bonica, la Pau. Oh, oh, oh. Dos us, amunt. Dos, u. Dos. I el 84. Començant tots la 84. I el 35, 3-5. I la mitja part, el 45, pels que no siguin del futbol. I el 64, 6-4. I esmorza el 14. I el 38, 3-8. Amb el Pilar. A veure, mariner, hòstia, que surti tot. I la Candela. El de fora, el 2. Que se li pagui, que és ben bona. Quin mort de fred de sobre, eh, Laura? I així... I així amb el lloro i per tothom, el 87, 8-7. I un de pelat i que està cansat, se sienta. Se sienta. I el 4, que no em surt la broma, el sabater saltat. El 4. I el Pajote, el 5-1. Apa, Juli! I el 53, 5-3. I un de bessó, el Xinxan. Colet, colet.
El 33, pels que no estiguin avesats. Nadal, 25. I un de pelat i pecador, 70. I el 78, 78. I un altre de pelat i arruïnat, 50. I el 79, 79, l'any que va començar la Polla Records. Ui, pilota al pal, 68. No fem la broma, que hi ha canalla, però... Fem-la, fem-la. I el 29. Abans de Sant Fèlix, cony. I el batet, a l'embarassat, el 5. Després volen una altra porxada a l'Ajuntament. Mira, i el batet dos vegades. Ai no, les banderes d'Itàlia que li diuen, el 77. I el 5 de 9. Feu, perquè no volem. I el 76, 76. No ploris, va, va. I el 5 de 8, que l'havia de fer el mariner ahir i no va anar-hi. Bueno, ja està, ballaret. Que no volies que cantés. I un altre de pelat, el 40. I el 56, 56. Què dice? Què dice? El 17. I el 83, 83. Aquest, aquest. El més marrano, com us agrada. I te'l miris com te'l miris, sempre és el mateix. El 69, va, vinga. I el 72, 72. Siso, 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 siso. El 61. I el 41, 41. I un bon any del Naranjito, 82. No té res a veure amb el mariner que va néixer l'any. I un de pelat, el taradadadadenta. I el 34. Tenim el 33. Ja està a punt això. I el 4 de 9, que ara l'han après a fer i el fan com a xurros, però abans el fèiem només nosaltres. I el patró dels vicis, petars, cava i coca, Sant Joan. I el dia de Sant Esteve, 26 pels que no segueixin. I la vigília de Sant Joan, òbviament, 23. I un de bessó, els collons dels suïssos, el 66.
els dos sisos, els collons de puta. I el 46, 4-6. Ep, sí! Oh! Molt ben sentats i tal. Us sembla bé que entre totes agafem les taules, recollim i les posem a dins del magatzem del casal, així preparem l'espai pels actes de la tarda? Oh! Molt amables! M'ajudeu una miqueta o no? Vinga, va.
Fins ara, clar, és que fins ara que fem aquí la quina. I després d'aquesta quina, amb el Jordi i la gent que estava aquí dalt, jo penso que ens hem despertat prou com per ara intentar cantar una miqueta i us proposo que fem un tema que és una versió del Volem Pa amb Oli, que penso que la podem cantar tots, i canviarem la lletra i direm Volem Llibertat. I fa així. Abans de res, dir-vos que no sóc cantant, ni molt menys, jo me considero acordionista, però per la República, si he de cantar, cantaré. O sigui que, si jo canto, vosaltres m'ajudeu. Diria així la lletra, que és fàcil de recordar. Volem llibertat, llibertat volem. Volem llibertat, llibertat volem. Volem llibertat, llibertat volem. Si no ens la donen, si no ens la donen, la guanyarem. Fàcil, no? Doncs ara, a veure si m'ajudeu. Som-hi! Volem llibertat, llibertat volem. Volem llibertat, llibertat volem. Volem llibertat, llibertat volem. Si no ens la donen, si no ens la donen, la guanyarem. Volem llibertat, llibertat volem. Volem llibertat. Si no ens la donen, si no ens la donen, la guanyarem. Thank you.
Podem intentar cantar tots. El que és trist és que haguem de ser un col·lectiu, els músics, que haguem hagut de crear el que se'n diu els músics per la llibertat. Sovint anem a tocar pels llocs i mentre puguem mai tindrem un no. Mentre puguem defensar cantant o tocant i fent música, doncs defensant tot allò que ens pertoca, no? La nostra llibertat plena i d'entrada doncs poder reivindicar que volem que els presos polítics, que tots els exiliats i exiliades, les preses polítiques, tornin a casa. I no pararem, no pararem, no pararem fins que estiguin amb nosaltres. Perquè ja n'hi ha prou de tanta tonteria amb aquest estat putrefacte, que no es pot dir d'una altra manera, amb aquest estat feixista i amb aquest estat que per molt que ho intentin, ens n'empresonaran un, però n'hi hauran 10 més en darrere. Ens n'empresonaran 10 i n'hi hauran 100 més al darrere. I no pararem, doncs, fins a aconseguir allò que volem. I segurament, o no ho volen veure, però això no hi ha qui ho apari. No hi ha qui ho apari. És trist, estava dient, que hagi de sortir un grup com Músics per la Llibertat i que haguem de recuperar unes cançons que semblava que ja estaven oblidades i que en ple segle XXI, amb un estat, en teoria, europeu, passi el que passi, és indignant. I bé, doncs hem de recuperar algunes cançons que semblaven oblidades, que estaven en el record, i bé, toca cantar-les de nou. Intentarem cantar-ne una, si voleu, i m'ajudeu, que és una que és el No serem moguts i que tots segurament coneixem la tonada, que diu: volem independència, no serem moguts. La coneixeu, no? No la coneixeu? Volem independència, prou presos polítics, prou preses polítiques, us volem a casa, us volem a casa, igual com pi a prop de la Ribera. No serem moguts, prou gent a l'exili, prou gent a l'exili. Lluitarem i vencerem, lluitarem i vencerem.
Abans per aquí m'han fet alguna petició mentre dinàvem. Miraré de fer-les. Una és l'himne de la República, l'altra és el cant de Maulets. Intentaré fer-les ara amb l'acordió, ja us he dit, no les tenia molt preparades, però si m'ajudeu a cantar-les, segurament me n'en sortiré més bé. Fa així. Hi havia una dolçainera per aquí, no? Sí! On és la dolçainera? No teníem una dolçainera per aquí? Que volia fer el cant de Maulets? Sí o no? És que és un tema que necessita una dolçaina. Sí o no? Bé, passem a l'altra. Soc mig ballenc ja. A part de donar classes d'acordió aquí a Valls, diguem que és com si fos el fill adoptat del Ton Úbeda, que ja em té un raconet quasi casa seva, i un plateret d'arròs blanc sempre el tinc a punt. Bé, doncs, la petició que m'han demanat abans, aquí està. Falta el cant de Maulets, que em fa falta una dolçaina, i anem continuant amb altres cançonetes, per exemple.
tantes cançonetes m'ha vingut al cap. Dies abans de l'1 d'octubre. I encara tinc al cap les imatges d'aquell moment tan increïble que vau ser la gent de Valls, un exemple per tothom, quan marxaven aquells cotxes de la policia de la Guàrdia Civil i vau buscar aquestes melodies que després van sonar per tot arreu. Ara que parlem de l'1 d'octubre, m'agradaria dir-vos que jo vinc de Mont-roig del Camp, que va ser un poble on realment vam rebre de valent. Van vindre incontables cotxes de la Guàrdia Civil, ens van pegar, ens van tirar gasos lacrimògens, van rebentar l'institut de dalt a baix, i per això tenim una causa oberta que ho porten els advocats voluntaris de l'1 d'octubre de Reus. I ara fa poc els hi va arribar una notificació que havien de pagar unes despeses que pujaven fins a 2.000 euros, i per poder-ho pagar, doncs els advocats ho havien de posar a la seva butxaca quan realment ells ja treballen voluntàriament, no? Sense cobrar en duro, només falta que damunt hagin de pagar ells de la seva butxaca les despeses. Llavors, per les xarxes ens vam moure i diferents músics vam intentar organitzar un concert solidari per agafar, per recaptar diners pels advocats voluntaris de Reus. Teníem gent com el Fito Luri, el Xavier Ciurans de Gertrudis, la Clara Colom de Roba Estesa. Bé, teníem el concert organitzat, l'Olga Pes. Aquell dia ens va ploure i ens va fer la guitza. Tot i així vam vendre moltes entrades anticipades, hi ha gent que va venir, i per la cara d'aquella gent vam organitzar un concert acústic. Vam fer la festa, però vam dir que el repetiríem, aquest concert, i lògicament, com que no defallim mai, vam dir doncs hi tornarem. I aquest hi tornarem serà aquest proper 9 de juny, i us animo que si no teniu res, doncs tornem a organitzar un concert solidari. En aquest cas hi haurà el Fito Luri, hi haurà l'Olga Pes, hi haurà el Xavier Pier, hi haurà la Meritxell Gené, i seré jo mateix. I les entrades anticipades, allà també se'n vendran, però anticipades, a part de Mont-roig, se poden comprar a Reus, a Òmnium del Baix Camp i també a la llibreria Gaudí. I us animo a totes i a tots que, si voleu venir, doncs serà un concert solidari, i que esperem que vingui molta gent, doncs, per poder fer diners per la causa de l'1 d'octubre a Mont-roig del Camp. Thank you.
gracias. Gracias. No podíem fer tant de maulets sabent que hi havia una dolçaina. Anem ja acabant i us faré una versió que penso que és bona per acabar, que és una versió a l'acordió del nostre himne nacional, Els Segadors. Seguir sent-hi. L'acte d'avui s'emmarca dins de la campanya Anna Gabriel. Ho fem per ella, per l'Anna, per la proximitat i l'estima que l'Anna té amb Valls i també amb molts dels que som aquí. Però no només, sinó que volíem que la jornada d'avui fos una manera de visibilitzar la resta de lluites antirepressives que s'han obert al llarg de l'aprovació de la llei Mordassa i que han anat creixent exponencialment. Aquí a Catalunya, amb l'1 d'octubre, encara més. Portem molts anys d'embat contra l'estat espanyol, un estat que no està respectant ni tan sols els drets més democràtics i fonamentals, com són el dret d'expressió, el dret de manifestar-se o el dret a pensar o tenir la ideologia que vulguis. És un estat que amb violència i persecució judicial pretén anul·lar el reclam d'un poble a autodeterminar-se, però també a silenciar les lluites socials, a imposar la por dintre de la comunitat educativa, a suspendre o a tancar a gent per les seves expressions artístiques, sembrar de nou la pau al cementiri. Estem desemmascarant l'espanyolisme que ha ressorgit el feixisme més impune. Però nosaltres hi responem d'aquesta manera, solidàriament i col·lectivament. Avui Valls respon a aquest context de repressió amb solidaritat. A la continuació, a les tres companyes que tinc aquí darrere, l'Armengol, l'Eulàlia Reguant i el Guillem Cabra, ens explicaran, faran d'altaveu de les xarxes, de tres de les xarxes solidaritats que hi ha obertes avui
com a resposta de tota aquesta repressió. Així, sense allargar-me més, passo la paraula a l'Armand Gol. Ell és company, va ser company de l'Anna a la Universitat Autònoma, és un dels encausats de la sentència dels 27 i més i secretari de la Nacional de Catalunya de la CGT. Un plaer tenir-te i que et passo la paraula. Bé, la veritat és que veient com està evolucionant tot aquests últims anys, en què segurament si fa 5 anys o 10 anys ens haguessin dit que veuríem gent a la presó o a l'exili pel simple fet de cantar, que veuríem urnes segrestades per antiavalots de la policia i de la Guàrdia Civil, que veuríem tanta gent sota judici pel simple fet de fer una manifestació, un piquet d'una vaga general, un tall de carretera, simplement per opinar lliurement el que un creu o com creu que ha de ser el futur, no ens hauríem cregut. I per tant, jo crec que les 27 persones que formem part d'això que s'anomena el cas 27 i més, en el fons, ara mateix ja estem orgullosos i orgulloses de ser part d'aquest poble viu, d'aquestes classes populars vives, que en el nostre dia a dia estem motivant la repressió d'un estat que cada vegada més es manifesta com a més caduc, com a més decrèpit, com a més fora de sentit, com és actualment l'actual estat espanyol o el règim del 78, no? Suposo que ja heu sentit a parlar del cas, jo no us diré massa res més. El cas 27 i més neix arran de les mobilitzacions que fonamentalment estudiants i sindicats de treballadors i treballadores vam tirar endavant a la universitat pública per defensar, perquè ens creiem allò de que la cultura i l'accés a l'educació és la base de la llibertat i de construir un futur millor, i ho vam portar endavant a l'època de les retallades, tant de Convergència com del PSOE com del Partido Popular. Ho vam estar defensant i com qui defensa la dignitat actualment, doncs ens castiguen amb la repressió, vam patir la repressió, no? Vam patir la repressió bàsicament després d'un any de vagues, mobilitzacions, després d'haver guanyat unes eleccions a un rectorat que no van servir, perquè bàsicament qui vam votar, qui va guanyar van ser els pobres i els estudiants i no les élites universitàries, i que ens hem d'enfrontar arran d'aquelles mobilitzacions a peticions penals que van entre 11 anys i mig a presó i 14 anys a presó. 25 exestudiants de la Universitat Autònoma i 2 treballadors de la Universitat Autònoma. Jo bàsicament, com que avui es tracta de parlar de l'Anna, doncs vull explicar la participació de l'Anna també en aquesta situació, no? Per reivindicar aquesta cara no tan coneguda últimament, no? La cara de l'Anna que existia de sempre, que era part de la naturalesa de l'Anna, o que és part de la naturalesa de l'Anna, però que no surt segurament tant en els mitjans de comunicació i no ha tret tants focus televisius. L'Anna va formar part d'aquella època de mobilitzacions. Aquí hi ha, per exemple, la Cèlia de la Selva del Camp, que segur que la va veure més d'un dia i dos i tres en aquelles mobilitzacions, també és una encausada. L'Anna va participar en el procés final de les ocupacions que hi va haver del rectorat. I jo simplement un últim detall, no sé si haureu anat seguint el cas, però en la situació de repressió que hem anat tinguent, una repressió que trobem sense sentit, no? Perquè en alguns casos és per agafar un megàfon, en d'altres per participar en una roda de premsa, en d'altres per simplement ser mediador en el procés d'intentar negociar la fi de les mobilitzacions, etc, etc. Doncs com us deia, en aquest procés que ens han denunciat i ens han portat o ens estan portant a judici, una de les respostes que hem anat definint col·lectivament, o una part important del col·lectiu dels 27 i més, ha sigut desobeir la repressió, intentar polititzar el procés judicial, negant-nos a col·laborar amb diverses fases de la instrucció del jutjat, no? I això ens ha portat que en diversos casos haguem patit les ordres de cerca i captura, haguem patit el fet d'estar determinats dies amb una amenaça de detenció i el fet que ens hagin vingut a buscar o ens hagin detingut pel carrer i haguem passat per les garjoles dels Mossos d'Esquadra, no? Jo simplement vull dir que en el moment en què discutíem aquest procés, l'Anna i jo som companys de secció sindical a la Universitat Autònoma, ella tenia molta activitat parlamentària darrerament,
i jo vaig demanar de fer una reunió de la nostra secció sindical per discutir o per comentar als meus companys i companyes que no pensava col·laborar amb el jutge i que, com l'altra gent que ho vam fer, doncs ens exposàvem a mesures cautelars, ens havien dit els advocats el risc hipotètic de que dictés una ordre de presó provisional, etc. No? Com us podeu imaginar, a l'igual que ens va passar la resta d'encausats, quan ho compartíem, el nostre cercle més proper no ho acabava de veure clar i tenia por. L'Anna va deixar una sessió parlamentària, va venir a la reunió de la secció sindical, va escoltar els diferents arguments, vam plantejar la desobediència i finalment l'Anna va dir que ella avalava qualsevol activitat desobedient del grup dels 27 i més. En un moment en què se la feia falta, ella hi va ser, i no per sortir als grans mitjans de comunicació, sinó per construir una lluita popular com és la lluita per la universitat pública. És per això, doncs, que la repressió, no, que està patint avui l'Anna, però que estem patint tantes i tantes persones al conjunt de Catalunya, al conjunt dels països catalans i, si voleu, al conjunt dels territoris sotmesos per aquest estat decrèpit, doncs aquesta repressió és una repressió que ens interpel·la a tothom i que ens exigeix una resposta política i contundent. Salut i lluita, companys. Gràcies. La següent a parlar serà l'Eulàlia. L'Eulàlia va ser companya de l'Anna al Parlament, és exparlamentària, actual regidora de la CUP de Barcelona. També és membre del secretariat nacional i ve com a portaveu de la campanya Ni Una Més, campanya antirepressiva de la CUP. Bé, bona tarda. Gràcies per estar aquí, per muntar actes com aquest, actes que l'objectiu hauria de ser poder-los reproduir arreu del territori i cada dia de l'any fins que la repressió no s'aturi, fins que no tinguem a casa a tots els exiliats i presos polítics. Perquè en el fons l'element central del nou cicle polític que hem començat és la repressió. La repressió d'un estat que es gira o que mira cap a tot el moviment d'autodeterminació, però també cap a totes les veus dissidents i crítiques amb el règim del 78 i tot el que comporta. I és per això que va començar la campanya Ni Una Més. Neix en un primer moment per donar cobertura a les companyes, a l'Anna i a la Mireia, que havien d'anar al Tribunal Suprem, però que va molt més enllà, que volia ser una campanya que continués la campanya de Sense Por. Una campanya que donés cobertura a totes les militants que van sortir a la vaga del 3 d'octubre i que estan sent citades a declarar. Que donés cobertura a totes les militants que van sortir a la vaga general del 8 de novembre i que estan sent citades a declarar. A totes les militants que van tallar les autopistes i estan sent citades a declarar. A totes les militants que van tallar les vies del tren i estan sent citades a declarar. A totes les persones que, en conseqüència de l'exercici del dret a l'autodeterminació, estan sent perseguides per les seves idees. La campanya Ni Una Més el que diu és que seguirem exercint el dret a l'autodeterminació i que no volem a ningú més perseguit per això. Perquè des de la consulta del 9 de novembre sobre la relació entre Catalunya i l'Estat, que el govern de la Generalitat ja va elaborar de forma no vinculant, la persecució policial i política del moviment independentista ha augmentat d'una manera sense precedents. Des del 2014 tenim a més de 800 alcaldes investigats, a més de 1.000 persones citades i investigades per defensar el dret a l'autodeterminació, hi ha persones a la presó i persones exiliades. Perquè davant la petició massiva d'exercir el dret a l'autodeterminació per part del poble de Catalunya, l'única resposta de l'Estat ha estat la repressió. La seva única manera de fer front a una petició massiva ha estat reprimir a totes aquelles persones que han demanat exercir el dret a l'autodeterminació, que l'han exercit i que han defensat aquest exercici. I és per això que la campanya Ni Una Més té clar que qualsevol resposta política que passi per la denúncia de la persecució política i per no assumir cap mena de renúncia ni acatament és una forma de respondre amb determinació i claredat
a l'estratègia repressiva de l'Estat que vol fer callar totes les veus que han respost de forma democràtica i contundent cada vegada que se li ha demanat. Perquè no és només la gent que va sortir l'1 d'octubre, és també la gent que va sortir el 3 d'octubre, el 8 de novembre, la gent que segueix sortint cada nit en cartellà, la gent que segueix cada dia defensant un dret bàsic com és el dret a l'autodeterminació. Per això la campanya Ni Una Més dona cobertura i vol donar cobertura a totes aquelles persones, a totes aquelles militants que tenen clar que l'única resposta a la repressió és l'acció política, que l'única resposta a un estat demofòbic és seguir fent política i, per tant, respondre de manera política a qualsevol situació judicial. La campanya Ni Una Més busca, en definitiva, dir que nosaltres seguirem fent política, perquè és el que hem vingut a fer i és el que seguirem fent. I això, com deia l'Hermen, l'Anna ho tenia molt clar, i avui que aquí, no?, és un acte també de suport a l'Anna, és important tenir-ho clar, perquè com diu de fet la pancarta d'allà, no?, es floriran cors i crits i paraules, i l'única manera que floreixin cors i crits i paraules és organitzant-nos, continuar organitzant-nos, continuar de manera decidida, juntes, generar actes, accions de suport, però accions de suport que tinguin clar que l'objectiu és seguir defensant el dret a l'autodeterminació. Per això nosaltres, convençudes de que dient Ni Una Més i treballant, seguirem construint alternatives i seguirem construint respostes al règim del 78. Per tant, moltes gràcies, bona tarda i que continuï sobretot l'organització, els grups de suport i l'objectiu comú que tenim. Diem sempre Ni Una Més. Bé, tanquem aquesta ronda d'exposicions amb en Guillem Cabra. Ell és sallentí, és membre de Sallent Respon. Et passo la paraula. Hola, bona tarda. Jo us parlaré com a sallentí, com deien, i com a sallentí que sóc i com a membre de Sallent Respon i també de la campanya Friana Gabriel, us volíem explicar una mica què és això de Friana Gabriel, què és això de Sallent Respon i també què és això de Valls Respon. Primer de tot, us volia explicar una petita anècdota. Nosaltres fa un mes, fa dos mesos, o en fa tres, de fet ja, quan sabíem que l'Anna havia marxat a Suïssa, havia marxat a Ginebra, teníem clar que calia teixir una xarxa de solidaritat, que calia respondre des de Sallent, des del poble de l'Anna, però que calia també respondre des dels països catalans. I quan en començàvem a parlar a les reunions a Sallent i a Barcelona, dèiem cal estendre aquesta campanya arreu del país i dèiem cal fer un Valls Respon. No sé per què ho dèiem, de fet sí que ho sé, perquè sé que l'Anna és estimada a molts punts del país. I quan parlàvem d'on volíem que continués aquesta xarxa antirepressiva, aquesta xarxa solidària, de seguida ens venia al cap la paraula Valls, la ciutat de Valls. I crec que és interessant que un dels primers actes, després de la resposta que vam fer Sallent, que molta gent de Valls també hi éreu, sigui aquí, sigui a Valls, perquè l'Anna és de Valls, perquè l'Anna és de Gràcia, perquè l'Anna és de Girona, perquè l'Anna és de Lleida, perquè l'Anna és de València, també és de Mallorca, també és de Menorca, i l'Anna també és de Sallent. Perquè per nosaltres l'Anna, la nostra veïna, la nostra amiga, potser és una mica l'exemple d'aquest país que volem construir. Un país feminista, un país socialista, anticapitalista, evidentment. Un país on totes hi tinguem cabuda i un país on es respectin els drets més fonamentals. I nosaltres, com a sallentins, com a sallentines, no ho havíem fet mai, això de viatjar pel país i venir a explicar qui som i per què estem aquí, però ara ens toca. I hem agafat aquesta responsabilitat i hem dit ara ens toca anar a Valls, ara ens toca anar a Vilafranca, ara ens toca anar a Alacant i explicar qui era l'Anna. L'Anna és una sallentina que s'estima el seu poble. L'Anna és una sallentina que amb 16 anys s'implicava en el cau. L'Anna és una sallentina que amb 16 anys també, o amb 17, va començar a lluitar per la llengua catalana a Sallent. L'Anna també
es la regidora que es va implicar des de l'any 2003 a la CUP defensant les més vulnerables, defensant l'anticapitalisme, defensant el municipalisme, que és la base de tot. L'Anna també és la diputada, evidentment, que va impulsar, acompanyada de molta altra gent, que l'1 d'octubre poguéssim votar i que l'1 d'octubre estiguéssim totes posant el cos i posant tot el que calgués en contra de la Policia Nacional, en contra de la Guàrdia Civil, també en contra dels Mossos d'Esquadra, perquè cada pavereta pogués entrar a cada urna. L'Anna és moltes coses, l'Anna és llavor, i per nosaltres és important que aquesta llavor, que és l'Anna, i que al final totes hem anat plantant, continua existint. I aquesta campanya Sallent Respon, aquesta campanya Friana Gabriel, que ara volem que també es digui Valls Respon, és una campanya de denúncia. És una campanya de denúncia per dir que l'Anna està a Suïssa exiliada forçosament. I per nosaltres és molt important dir que és forçosament, perquè l'Anna no està a Suïssa perquè ella vulgui. L'Anna no està a Suïssa perquè s'hagi volgut agafar unes vacances. L'Anna voldria estar aquí amb totes nosaltres, ens voldria abraçar, ens voldria fer petons, ens voldria parlar com ha fet sempre, però la tenim a Suïssa. Però és important també dir com està l'Anna. Hi ha molta gent, quan nosaltres anem pel país explicant aquesta campanya, que ens pregunta, i l'Anna què? Com està l'Anna? L'Anna està arruïnada? L'Anna no té com sobreviure a Suïssa? No, l'Anna està bé. I això també volem explicar-vos-ho, perquè sapigueu que l'Anna està bé perquè sap que hi som totes nosaltres. Perquè l'Anna està bé perquè la resposta ha començat. L'Anna està bé perquè hi ha un secretariat nacional que amb la campanya Ni Una Més la recolza. Perquè hi ha una CGT que també la recolza. Perquè hi ha pobles i viles i ciutats que la recolzen. Però l'Anna està bé perquè sap que ella és una més. Que ella no és més important que ningú. Però sí que vol agafar aquest rol des de Suïssa, des de Ginebra, des d'un lloc on pot fer feina internacionalista, que també ens cal i és molt important per explicar que l'estat espanyol es continua vulnerant encara, potser més que fins fa 2 o 3 o 4 anys o 20 o 40, els drets més fonamentals com són els drets d'opinió, els drets de reunió, els drets de la llibertat d'expressió i els drets de l'autodeterminació. L'Anna, quan li dèiem que volíem venir aquí a Valls a parlar, ens va dir que expliquéssim què era la solidaritat. Per l'Anna i per moltes de nosaltres, per les sallentines, la solidaritat és no oblidar, és fer memòria, és parlar de maquis, és parlar d'antifeixistes, és parlar de les dones que van lluitar i que es van sobreposar a les fàbriques de Sallent, a la fàbrica Vella, a les Culleres, a la Bòbila, i que van dir que elles també existien, que elles també comptaven, que elles no només servien per estar dins una cuina rentant i cuinant i fent d'esclaves dels homes. Això és solidaritat. L'Anna també ens va dir que la solidaritat és comprometre'ns, que la solidaritat és no defallir, que la solidaritat és pensar que cada passa que fem, sigui endavant o fins i tot sigui endarrere, val per continuar aquesta lluita. I l'Anna ens va dir també que la solidaritat és no deixar de somiar i fer possible les nostres utopies. Al final, com diu el llibre que podeu comprar aquí a la parada del merchandising, la solidaritat per l'Anna i per moltes de nosaltres és parlar de vida, perquè el que toca és construir, és parlar de vida i de vida. I com deia l'Anna també, perdoneu que m'extengui, la solidaritat és parlar de les kurdes, és parlar de les basques, és parlar de la gent de la selva amazònica, és parlar de les dones que continuen vivint dins les jaimes del Sàhara. La solidaritat és entendre que la nostra lluita des dels països catalans, des de Valls, des de Sallent o des de Celrà, és una lluita que s'enxarxa amb moltes altres lluites. És la lluita de l'anticapitalisme, del feminisme, del comunisme i de l'internacionalisme, sobretot. Deixeu-me que acabi dient-vos que no oblidem que aquesta lluita no és només de l'Anna. Avui estem dient Friana Gabriel, però nosaltres volem posar molt de relleu que també diem Freedom All, perquè avui no només hem vingut a cridar perquè l'Anna pugui continuar, pugui venir cap aquí, pugui venir cap al nostre país, també hem vingut a cridar Llibertat Jordis, Llibertat Marta, Llibertat Oriol, Llibertat Quim, Llibertat Tamara, Llibertat Adri, Llibertat Alfon, Llibertat Baltoni, Llibertat Pablo Hassel, i com llibertat també a totes les exiliades, a totes les empresonades i a totes les encausades per l'1 d'octubre, pel 3 d'octubre, pel 8 de novembre, que aquí a Valls en teniu moltes, per totes elles.
ganes, perquè cal continuar lluitant i perquè no podem defallir, perquè la república ens espera a nosaltres, però també ens espera la lluita antirepressiva, la lluita internacionalista, la lluita feminista, la lluita al final per continuar parlant de vida. No tinc res més a dir, només moltes gràcies per ser-hi. Això és la punta de l'iceberg, és la punta de llança, és la primera llavor, perquè Baix, perquè Celrà, perquè Sallent, perquè Alacant, perquè Maó, perquè qualsevol altra població dels països catalans i del món sàpiga que aquí els països catalans tenim gent encausada, tenim l'Anna Gabrià, però tenim moltes més, i que hi som totes, i que no passaran, i que ja poden posar murs, ja poden posar presons, que som un poble digne i que al final guanyarem. Moltes gràcies, Baix. I una vegada més, gràcies a vosaltres, Valls, per respondre, per transformar aquesta por i aquesta indignació en perseverància i poder teixir juntes xarxes de solidaritat, de suport, que ara són molt més necessàries. Bé, sempre ho són, però ara també. Abans de tancar, agraeixo ja als músics que vinen a tocar a posteriori, a Vivarrits Petitxe 13 i Roba Estesa, que ens tocaran algunes cançons en acústic, i tenim un petit àudio que ens envia l'Anna des de Suïssa a tota la gent de Valls, que ara posarem i que ens dona pas al tancar aquest acte polític. Gràcies. Molt bon dia, Valls. Molt bon dia, Valls Respon, a tota la gent que ha fet possible la jornada d'avui. Moltíssimes gràcies. Sabeu que en aquests dies he repetit en diferents ocasions que Sallent és el millor poble del món, no me n'amago, tinc les meves raons per dir-ho i per defensar-ho, però també és veritat que a banda de Sallent hi ha altres llocs arreu dels països catalans que tenen una especial significació en la meva vida per molts motius també, i un d'aquests llocs, i com algunes de vosaltres sabeu, és Valls, perquè hi tinc bons amics, perquè hi he passat Revetlles de Sant Joan, perquè hi he passat diades castelleres emotives. Sabeu, i tampoc m'amago, que jo sóc d'una de les colles de la ciutat, encara que això a vegades m'hagi generat algunes discussions i algunes enemistats, jo sóc de les joves. Hi ha el casal, hi ha la gent de la CUP amb els que hem treballat en moltíssimes coses des de fa un pilot d'anys, i en definitiva és una de les ciutats del país que m'aprecio fortament i que em fa especial il·lusió que avui respongui a la repressió. La repressió i l'ofensiva de l'Estat, i no cal que sigui jo que us ho digui perquè ho sabeu perfectament, pretén humiliar-nos, pretén que siguem exemple del que mai més s'ha de fer, perquè no tenen cap intenció de permetre que ens autoorganitzem i que reivindiquem drets i llibertats, i en definitiva que tinguem aquest somni preciós de construir una república que sigui doncs per totes, una república que sigui antiracista, antifeixista, una república que sigui en definitiva un espai justament de llibertats, de drets i de justícia. Malgrat això, i malgrat que aquesta sigui la seva intenció, jo crec que també saben que hi ha persones que esteu determinades a no deixar-nos aixafar, i jo crec que això té un valor especial, una significació especial, en un moment en què Europa sembla que estigui adormida, en un moment en què puja l'extrema dreta, en un moment en què el capitalisme avança sense aturador, que en aquest petit racó de la Mediterrània hi hagi una part del país que estigui disposada a construir una república de drets i llibertats, jo crec que és una absoluta joia. Tenim clar que no ens ho posaran fàcil, però també tenim clar que mai ningú ha posat fàcil aquells que han lluitat pels drets més bàsics i fonamentals. Us agraeixo que us trobeu al voltant, diguéssim, de Valls Respon. També sé que en el fons no és només per una persona, darrere de totes i cadascuna de les preses polítiques o de les exiliades hi ha els centenars i milers d'històries de repressió que hi ha hagut abans que nosaltres. No hi ha represaliats de primera ni de segona, nosaltres això ho sabem potser millor que ningú, i vull per tant doncs recloure aquesta breu salutació recordant a totes aquelles que en un moment o altre han patit, heu patit,
repressió i que probablement doncs, no han obert titulars ni tant notícies o no han sigut tan recordats. Nosaltres som, o jo crec que hem de voler ser, els que donem veu als que no tenen veu, els que posem en valor a les invisibles, els que volem recordar a les oblidades i, per tant, doncs, que la jornada d'avui vagi per totes aquelles d'aquí i d'allà que en algun moment, pel fet de lluitar per drets i per llibertats, han estat represaliades. Una abraçada molt gran, que tingueu un molt bon diumenge i espero que ens veiem ben aviat amb un Sant Joan o amb una jornada castellera. Un petó gegant. Que desapareguin bàndols, som esclavots d'insurrecció.
diversió. Ei, comencem a governar-nos. Deixi d'anar-nos la passió. Que desapareguin bandols. Som les que mocs d'insurrecció, l'alegria de la revolució. I un m'agrada a mi trobar-nos al carrer. Que valgui la pena, no et quedis enrere. I un m'agrada a mi trobar-nos al carrer. I som més i desperta, ara toca tu, toca tu. Som els que mocs d'insurrecció, l'alegria de la revolució. I un m'agrada a mi trobar-te al carrer. Que valgui la pena, no et quedis enrere. I un m'agrada a mi trobar-te al carrer. I somis i desperta, i somis i desperta. I un m'agrada a mi trobar-te al carrer. Aixequem la ceguera, celebrem la revella. Somis i desperta, ara toca tu, toca tu. Vale? Que creiem que és un acte indispensable per la vida quotidiana, però també per la relació que es crea entre els escenaris i el públic. Aleshores, en què consisteix el joc de la comunicació? Algú sap què és aquest joc? No? No, no us ressona res? No? Vale. Bueno, ja us ho explico. Vale? El joc de la comunicació va de que una persona pregunta i l'altra respon. Sí? Vale, no ho entès el joc. Una persona pregunta i l'altra respon, sí? Sí? Segur? Viu, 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 viu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 viu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Thank you.
deixa lligada, anem a fer pinya tots junts. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Jo et cantaria tota la nit si tu volguessis estar amb mi. Vinga, va! Jo et cantaria tota la nit si tu volguessis estar amb mi. Vinga, Alba! Jo et cantaria tota la nit si tu volguessis estar amb mi. Jo et cantaria tota la nit si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida et somriu. I jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Ens guiarà la reina de les palpintes. No tindrem por, valentes. Seguirem les passes que han deixat aquelles que calentes han trencat el tabú de la sang, decidint que contentes brillaran per l'orgull de lluitar. I ahir vam sortir a l'exterior. I avui ho farem també. I les tempestes s'aventaran calentes, trencaran armaris del passat, criden ben fort calentes, que han perdut la temor d'estimar, pinten el cel contentes del negre més profund i brillant. I ahir vam sortir al carrer. La nit és nostra, la nit és nostra, la nit és nostra, la nit és nostra. Ni cap guerra que ens bati, ni poc que ens oprimeixi. Som res i nostre, deixem proposta. De vives, de mortes, prou. Penitència, prou. València, prou. El sistema que marca sentència. Prou, prou. Però justifica el sistema que marca sentència. I escolteu la resistència. Digan lo que digan las mujeres. És nostra. La nit és nostra. És nostra, la nit és nostra. Música.
vivim en un estat, òbviament, d'excepció. D'excepció per les persones que dia a dia treballem, que ens autoorganitzem, que intentem crear alternatives en aquest sistema, en aquest gran relat que ens han explicat com a la gran història, no? Perquè realment el cas d'excepció seria aquesta gran història que ens han explicat. Perquè en aquesta gran història només hi participen els guanyadors, que per la nostra mala sort són les persones que ens han oprimit des de l'existència dels temps. Per aquest mateix motiu, nosaltres necessitem aferrar-nos a les nostres companyes, no? Les nostres companyes, les nostres amigues, i crear juntes aquesta xarxa, ja sigui dins del feminisme, ja sigui dins d'altres àmbits i altres lluites, perquè si no, la veritat és que si no, cada dia seria insuportable. Però bé, estem amb una mica d'optimisme en aquesta batalla, demanant que torni Nana Gabriel, que tornin aquestes persones que realment donaven una mica de vida i una mica de llum en el panorama governamental. Així que no tenim res més a dir. Gràcies per ser aquí i gràcies per acompanyar-nos i compartir aquesta batalla. Quantes vegades hem caigut al forat? Quantes vegades hem tingut por, hem tingut fam? Quantes vegades ens hem promès seguir endavant? Un pin que va sortint del fam. Fins aleshores t'he demanat desemboirar-me, tornar-me a obrar, tornar-me sol, tornar-me llum, tornar-me extraordinàriament capaç d'allò normal fer-ho especial, amor fugaç, fulla caduca, camí d'estels fins a la lluna, fins a la lluna. Quin orgull compartir-te la batalla, quin orgull sentir-te a prop sent jo de lluny. Quantes vegades hem guanyat el combat? Quantes vegades hem sigut flor, hem sigut mar? Quantes maries i quantes d'oceans? Quantes les aigües, quantes les mans? Sortim a fora, veuràs desglàs, trobem-nos ara, anem pas a pas. Serem la llum, serem cançó, serem la fals. Extraordinàriament capaç d'allò normal fer-ho especial. Amor fugaç, fulla caduca, camí d'estels fins a la lluna. Quin orgull compartir-te la batalla. Quin orgull sentir-te a prop sent jo tan lluny. Sentir-te a prop sent jo tan lluny. Sí? Quin orgull compartir-te la batalla. Quin orgull sentir-te a prop sent jo tan lluny. Compartir-te la batalla, quin orgull sentir-te a prop, sent jo.
son imprescindibles. Quin orgull compartir de la batalla. Quin orgull sentir de prop sent jo tan lluny. Continueu bé? Us convidem a ballar, vale? A ballar, a cantar. Ens podeu fer els coros. Preparades i esmolades per lluitar. No cosirem mai més els vostres botons. I la hora de baix dels pantalons. Però atenció, no deixarem mai les agulles que ens han fet les mans tan dures per ofegar tots els nostres malsons. Per punxar-los els collons. Preparades i esmolades per lluitar. No cosirem mai més els vostres botons. Ni la vora de baix dels pantalons. Però atenció, atenció, no deixarem mai les agulles que ens han fet les mans tan dures per ferrar tots els nostres malsons. Plans i parets escriurem la bona nova. No patiu, avies i mares, que anarem amb vostra cançó. Farem que per tot s'escolti el gran dolor del vostre plor. Trencarem les feixines, estriparem els sols, les criades a l'espai de l'aquell del senyor Ramon. No patiu, avies i mares, que anarem amb vostra cançó. Amb l'amor com el proclama fer del meu nou. El senyor Ramon ja en un pany de les criades. No cosirem i la vora de baix dels pantalons. Però atenció, atenció, no deixarem mai les agulles que ens han fet les mans tan dures per ofegar tots els nostres malsons. No cosirem mai més els vostres botons.
no deixarem mai les agulles. Tots hem fet les mans tan dures per ofegar tots els nostres malsons i per punxar-los en sols. Moltíssimes gràcies per estar aquí, per haver-nos convidat i per fer present que la lluita és viva, que la lluita continua i que demanem que torni l'Anna Gabriel. Un saludo a l'Alba que està allà baix. Després d'un mal dia que vam robar la sobrina que avui fa l'aniversari del qual acompanya el bar, ens mirem en simpatia amb un gest molt d'empatia i ja la primera taula que comenci el festival. Que comenci el festival, posa'm un cop que ens pretella una casada de tafia, un borrat o una pomada, una mamadeta, un masclet, un ron cremat, un got d'aigua de València o una massa. Posa'm un got, un escartell, una casada, ratafia, un burret, una pomada, una mamadeta, un masclet, un ron cremat, un got d'aigua de València, un aromàs de Montserrat. Ja l'han agafat el puc i d'un una barreja mortal, de begudes de la terra, que ens disposem a cremar, i ens agafa la masquera, l'atenció de la cambrera, demanem una altra ronda i després ja haurem quedat. Ja veurem què tal, posa'm un got, un escatell o una casada, ratafia, un burret o una pomada, una mamadeta, un masclet, un ron cremat, un got d'aigua de València, un aromàs de Montserrat. Posa'm un got, un escatell o una casada, ratafia, un burret o una pomada, una mamadeta, un masclet, un ron cremat, un got d'aigua de València, un aromàs de Montserrat. I aguanto tant la compostura, intentant fer-me la madura. Que carai, diu la Jolina, un altre no em farà pas mal. Jove, la nit és festa, demà ja en patirem la resta. Ara fins que el cos aguanti, treure fum a aquest local. Treure fum a aquest local, posa'm un got, un escritell a la casa. Ratafia, un morret o una pomada, una mamadeta, un masclet, un ron cremat, un got d'aigua de València, un aromàs de Montserrat. Posa'm un got de mascatell o una casalla. Ratafia, un morret o una pomada, una mamadeta, un masclet, un ron cremat, un got d'aigua de València, un aromàs de Montserrat, un aromàs de Montserrat. Servir com a escut mentre la moto ens venen. Si s'ofenen, si cremen contenidors, han acabat per estimar l'opressor. I jo sé d'altres motius que mereixen més repulsa. Manipulació d'informació és la clau d'aquesta societat convulsa. La mentida canta l'avisat, de tant de repetir-la acabat sent la veritat. Digueu oh! Digueu eh! Digueu oh! Digueu ei, ei, ei! Si jo dic Anna, tu
dius Gabriel, Anna, Gabriel, Anna. Si jo dic Anna, tu dius Gabriel, Anna, Gabriel. I és una mala passada saber que estàs sol, sense futur. L'aire pur el contamina Repsol. Just quan volia un respir, com l'AB7, la ment es col·lapsa. S'acaba aquesta vida en una capsa. Envien whatsapps per obrir sense cap cita. El pagès no posa el preu de la collita. Llibertat un mite que evita la persona que serà més rica perquè res ja no necessita. De petit vas caure a la marmita i ara tinc la fortalesa de la meva mare. De vegades sento decepció, però en surto ràpid, igual que Núñez de la presó. Estudiàs el futur, diuen no perdeu el temps, una puta estafa com les preferents. Sentiràs la mela als llavis mentre paguis, però quan acabis hauràs de marxar del continent. O corrant aquell tiena, deixar-te d'esquena, de pena, i aquí es talla les venes. Sents que ets intel·ligent, t'han colat el gol. No passes la ITU, venia amb el cotxe de Pujol. Encara que desmenin a l'anciana del costat, seguiràs immòbil i diràs que s'ho ha buscat. El pas al costat d'en Mas, mira el que ha durat. El mateix que el teu contracte temporal s'ha acabat. Digueu, oh! Digueu, digueu, wow! Digueu, Si jo dic Anna, tu dius Gabriel. Anna, Gabriel, Anna, més fort. Jo dic Anna, tu dius Gabriel. Anna, Anna. És important estar aquí tots units i unides. En realitat, aquest estat opressor el que vol és causar el desgast. Que desistim de lluitar, que desistim de pensar, d'expressar-nos, però no ho aconseguiran. Poseu els punys ben en l'aire perquè ens veguin des del cel, d'on faci falta. És necessari que estem plegats i plegades per fer això, d'acord? Gir! Sense més, sense més, sense més. Check now. Molt bé, amics i amigues. Vaig explicar-vos una història de passat i present, però també de futur. Perquè som on som, però ens podem moure sempre, d'acord? T'explico de què va, va. Diu, hey, era on sou, com ara que moc, ells es queden al darrere, sempre fora de joc. I ahir com avui, en efecte, l'important no és el destí, sinó el trajecte. Era on sou, com ara que moc, ells es queden al darrere, sempre fora de joc. I ahir com avui, en efecte, l'important no és el destí. Descurs de la tristor més absoluta i controlats per fills de puta, barallats entre companys de ruta, va semblar oportú amagar-nos, no mostrar-nos tendres, per sortir del pou, viure condemnats a entendre'ns. Penso en aquell foc, aquelles cendres, aquells que ens van vendre, la vigència del reclam de tot el que ens van prendre, la tristesa quan ens van ofendre i la pèrdua de la por dels que no tenen res a perdre. I sembla que fos ahir que ens estafaven, pocs se n'assabentaven, altres pocs es preocupaven, volien un sou, un cotxe, un plat, un sostre, avui no poden mantenir un somriure al rostre. Ens venen esperança, però demanar permís per ser feliç a molts ens cansa, viure corre cuita, pels seus ous s'ha girat la truita, és la lluita per un nou món, d'un nou món en lluita. Era on sou, com ara que moc, ells es queden al darrere, sempre fora de joc. I ahir com avui, en efecte, l'important no és el destí, sinó el trajecte. Era on sou, com ara que moc, ells es queden al darrere, sempre fora de joc. I ahir com avui, en efecte, l'important no és el destí, sinó el trajecte. I si esteu aquí units i unides per això, feu un fort soroll, sisplau, per Anna Gabriel, que ens escolti des de Suïssa. Un aplaudiment ben intens, ben important, d'acord? Ei, va, sí, sense més, estem aquí a Valls, amb tots vosaltres, intentant guarir els danys. Any rere any, ho estem intentant, amb la càmera que fa fotos, ho està pagant. Escolteu-me, és important que tingui consciència, amb aquest estat opressor no cal tenir paciència. És intentar canviar aquestes coses, perquè del jardí en sorgeixin roses. Ara mateix, la gent que creix, és la que es mereix, l'abraçada que coneix. Ei, units i unides fins al final, no cal buscar massa, cal ser original. És la resposta que donem a Valls sota la carpa, amb aquesta gent, a mi la musa em toca l'arpa, amb la canalla que està aquí davant. Som el futur, un ànim ben gegant, amb les mans en l'aire tots ben feliços, per superar els dies dolents i els dies grisos. No importa si estem a la plaça de Zeta. Ei, el que cal fer és no callar la boca, intentar provocar aquell que ens invoca. La violència no és la solució, és el diàleg, la paciència final fins al dia que canvi tot, que canvi tot. Fins al final, mentre corre la canalla, estarem units unides en aquesta situació. No faran que hi hagi silenci perquè no callarem, demà pot ser tu. Aquest pas podem acabar tots tancats i tancades, però com sempre els somnis són massa grans per poder caure en una cel·la, d'acord?
Així que sense més, moltes gràcies per estar aquí, Units Unides per això. Ei! Va, anem a jugar una miqueta, fent. Vaig a fer una petita proposta de participació. M'agradaria moltíssim que m'ajudéssiu amb això, és ben, ben senzill. Es tracta que piqueu de mans amb mi per fer una petita capella. A veure si ens podeu acompanyar una miqueta a Valls. Amb la llengua dels veïns, va. No me gusta sentirme solo cuando he fracasado, por suerte. Cuando voy al paro estoy acompañado siempre. Gente con amnesia, carne de anestesia. Arden como en Grecia y el cambio se presiente. Dicen que nació el enfado, no hay dación en pago. Te echan de tu puta casa y pagas lo pactado. Estudia una carrera, aquí tendrás muchas salidas. Por tierra, por aire, por mar o te suicidas. En esta jungla te comen si no comes. Eres concejal, imposible que nos robes. Si tu sueldo me lo impones, bajan las pensiones. Madre mía, cómo está el pecal. La hipoteca es el deporte mundial, la discoteca el ritual. Olvidar que eres esclavo es importante y vital. Volvemos a los feudos, PSOE y PP lo mismo. Cobrar 600 euros, eso es terrorismo. ¿Sí o no, familia? ¿Quieres el terrorismo auténtico, el de l'estat o el nostre? No son las que aixequen barreras de peatge dels terroristas, no es la Tamara del CDR. És el senyor M. Rajoy, que encara l'estan buscant. Algú el coneix? Que aixequin la mà que coneixi M. Rajoy i em pugui donar referències, eh? Que porti el currículum a la barra. Sense més. Molt bé, amics i amigues. Necessitaria ara un parell de voluntaris que vinguessin aquí dalt amb mi. Us voleu animar a ajudar-me? Podeu pujar a l'escenari. Com et dius? Apropa't. Tenim l'Irati per aquí, l'Irati pot pujar a l'escenari, sisplau. Feu un fort aplaudiment, sisplau, per l'Irati, que pujarà aquí i fer-me un cop de mà. El tenim aquí dalt, el primer voluntari, el primer ballenc. I ens faltaria una persona més. Algú vol pujar? Algú s'anima? Sí? Com et dius? Dara. I a la Dara també, un fort aplaudiment per la Dara, sisplau, que pugi també. Mireu, es tracta del següent. Farem un joc que es tracta de ballar. Tu et posaràs a la meva dreta, si et sembla bé, en aquesta banda d'aquí, i tu a la banda esquerra, d'acord? Dividirem a les persones que hi ha en aquesta plaça amb una línia imaginària, i la gent que està del centre cap a la dreta serà l'equip de la Dara. Un fort aplaudiment a l'equip de la Dara, sisplau! I d'aquesta línia imaginària cap a l'esquerra serà l'equip de l'Irati. Fort soroll també l'equip d'aquí, sisplau! Molt bé, amics i amigues, es tracta del següent. Vosaltres tindreu el poder d'idear la coreografia al ball que poden fer a tota la plaça. Per què ho dic això? Perquè quan posem la música, primer la Dara i a continuació, quan jo avisi l'Irati, faran un ball que els altres aquí baix haurem d'imitar. Estem d'acord, sí o no? Sí! No escolto res, criden més al coble al costat del Vallmoll, sí o no? Molt bé, llavors la Dara haurà de fer els moviments que vulgui, ballar tranquil·lament i aquí baix la imitaran i a continuació ho farem amb l'Irati. Estem d'acord? Sí, ho hem entès? Podem arrencar els motors? Us sembla bé aquí baix també? Sí! Aplaudiment pels voluntaris que estan aquí, aplaudiment fort, sisplau, s'ho mereixen, són molt valents i valentes. Anem a veure doncs què succeeix amb aquest joc. Arrenquem els motors i quan jo avisi, jo comptaré fins a 3. Quan hagi començat, la gent haurà d'imitar aquí baix el teu equip primer, d'acord? Esteu a punt, sí o no, l'equip de la Dara? No escolto res, esteu a punt, sí o no? A la 3 va. 1, 2 i 3. Sé finir, sé que sí, poso èmfasi per mi. Serà més difícil estar trist i no trobar el camí. El meu millor amic m'ho va dir, crea el teu destí. El moment és ara, el lloc aquí, lluita per un fi. Sé finir, sé que sí, poso èmfasi per mi. Serà més difícil estar trist i no trobar el camí. El meu millor amic m'ho va dir, crea el teu destí. El moment és ara, el lloc aquí, lluita per un fi. Stop! Molt bé, fort aplaudiment per la Dara. Prova superada. Anem a intentar ara que sigui l'Irati qui balla. Comptarem fins a 3 i el seu equip ho fa, d'acord? 1, 2 i 3. La flama no s'apaga, sento que la vida s'acaba. Encara que buixen l'ara, jo sé que aquí la fa la pava. El teu cor fa vaga, no parava mai i és clara. I aquesta vida esclava, no sana i està equivocada. La flama no s'apaga, sento que la vida s'acaba. Encara que buixen l'ara, jo sé que aquí la fa la pava. El teu cor fa vaga, no parava mai i és clara. I aquesta vida esclava, no sana i està equivocada. Stop, stop, fora aplaudiment! Com que som un sol equip, és el moment que ballem tots junts, totes juntes, sí o no? A la 3, 1, 2 i 3! Sé finir, sé que sí, poso èmfasi per mi. Serà més difícil estar trist i no trobar el camí. El meu millor amic m'ho va dir, crea el teu destí. El moment és ara, el lloc aquí, lluita per un fi. La flama no s'apaga, sento que la vida s'acaba.
avui s'amaga. Jo sé que ella fa la vaga, el teu cor fa vaga. No para, para, mai és clara, que aquesta vida esclava no sana i està equivocada. Fora aplaudiment pels dos, ara mateix. Oh, molt bé, molt bé, molt bé, meravellós, meravellós. M'ha agradat moltíssim. Us voldria demanar, abans que baixéssiu, un últim favor, a veure si em podeu ajudar. Mireu, a mi m'agrada molt jugar amb les paraules i de vegades porto cançons que he escrit a casa i les canto i les comparteixo, però de vegades tinc ganes d'inventar-me-les sobre la marxa. M'agradaria preguntar-vos, gent de Valls, si voleu que ens inventem una cançó amb l'ajuda de la Dara i de l'Iriati ara mateix, una cançó improvisada, sí o no? Si la gent de Valls té ganes, a la de tres fem un salt, és una cosa així com una, dues i tres, hey! Una, dues i tres, una, dues i tres! Estan convençuts, no? Us sembla que estan convençuts aquí baix i convençudes? Molt bé. Què et sembla si em dius tu una paraula i m'invento unes quantes frases a veure què passa? Tens alguna paraula al cap que et vingui? Arbre. Arbre. És important, com els arbres, a la terra posar les arrels. Diuen que aquest pas no acabarem tots i totes a la presó pels pèls. Igual que les fulles creixen i també els fruits i després cauen a la tardor. És el moment de compartir l'alegria i l'esperança i no pas la tristor. Mirant fins al final, intentant tenir molta fusta. Volem crear una societat que ens uneixi a tots i totes de manera més justa. Fins al final, fins créixer i gairebé tocar els núvols i el cel, ens mirarem amb cara esperançada i sense cap mena de recel. Sí o no, Iriati, què et sembla? T'ha agradat? Sí? Aplaudiment per la primera paraula de l'Iriati. Anem a veure la Dara si té alguna paraula per oferir-nos. Flor. Una flor, són gent vegetal, podríem dir, sí o no? Ens agrada que tinguin aquesta mena de conviccions des de ben petits. Una flor és el fruit d'una manera preciosa d'aquest arbre que ha dit ell. Per tant, anem a intentar fer uns versos amb una flor, et sembla bé? D'acord. En lloc d'agafar una margarita i dir sí, no, m'estima, el que farem és pensar que l'amor és com una flor que ens transforma en autoestima. És compartir camins plegats i plegades, fer una fins a 10.000 passades, compartir processos i coses increïbles i sentir-nos de vegades imprevisibles. Estarà a la vista, encara que siguin coses tangibles, no seran invisibles. Hi haurà la solució de posar colors al món. I saps què passarà? Que estarem tots units, passejant de la mà, igual que el Rodamons. Fins al final, que se sentin les olors del canvi, de la llibertat. Per tots vosaltres, amor, a Valls, a la gent que està aquí, en realitat. Moltes gràcies, amics i amigues. Fora aplaudiment per la Dara i per l'Iriati, que m'han ajudat moltíssim. Xoca-la. Molt agraït que estigueu aquí amb mi i m'hagueu ajudat a fer aquest concert tan bonic. Fins la propera, una abraçada, bonics. Muah. Molt bé, jo com veieu, sóc persona que ve en solitari avui. M'agradaria, abans de marxar, fer un darrer joc, perquè de vegades diuen això del rap és una música que parla molt ràpid i em costa d'agafar una mica del que es diu. Però per mi el més important és que l'energia, la intenció, la convicció que tots i totes tenim sigui compartida. I he tingut la sort, allà on he anat a tocar, des del nord fins al sud, a l'est i a l'oest, d'arribar a aquest moment del concert que sempre succeeix i quelcom màgic. I es basa en el següent, amics i amigues, i ho farem avui per Anna Gabriel i per aquelles persones que estan a l'exili, també per aquelles persones que estan empresonades injustament. Demanaré que per ells fem la classe d'aeròbic més gran de la història i baixem tots i totes cap a baix. Intentem que la plaça sigui un clam de gent que estigui acotxada. Us adverteixo que fa molta mandra, però que mai acostumo a continuar els concerts sense que sigui un clam unànime, que sigui possible que tothom ho hagi fet. I les persones que ja estan a baix i m'estan ajudant, sempre els demano en aquest punt que facin un aplaudiment per motivar les persones que encara estan de peu a que baixin, a que sigui un clam unànime, que sigui una possibilitat d'unió real, encara que sigui metafòrica, per aconseguir aquest canvi, d'acord? Seguim aplaudint perquè queda gent de peu a la plaça, encara que hi ha gent que està de peu i ens serveix, però ens agradaria que fos realment tothom aquí a Valls avui, els que donem la resposta que es mereix Anna Gabriel i moltes més persones, sí o no? Aplaudim més fort, encara hi ha gent de peu, podem aconseguir-ho, podem fer que baixi tothom, fins i tot els que estan aquí al racó, també els veiem, ens faran un gran favor, si poden acotxar-se, els agrairem moltíssim. El company de la cervesa també, aplaudiment per ell també, el tenim per allí.
Molt bé, amics i amigues, ho tenim quasi a punt. Si em permeteu, em mouré per posar play a la música. La cançó següent es basarà en que jo aniré cantant i quan baixeu, quan veieu que m'acosso altre cop, vosaltres m'haureu d'acompanyar i quan pugem cap a dalt haurem de saltar gairebé fins tocar el cel, d'acord? Ho farem parlant a Gabriel, sí o no? No escolto res, sóc una mica sord, sí o no? Anem a veure, doncs, què succeeix. La resposta la donarem aquí a Valls, aquesta meravellosa tarda de diumenge. Molt bé, amics i amigues. Torno a repetir la pregunta. Esteu a punt, sí o no? Em sembla que s'ho mereix. Valls, a la de tres ho fem cap amunt, d'acord? Una, dues i tres, salta! Que sigui la diversió la que mani les nostres vides, d'acord? La unió i l'amor, escolteu això, va! La vida una mano de coca en sin blanca, levanta la carta, se forra la banca, te da una somanta de palos que espanta y te pierde la apuesta más alta. Dime cuánta gente te cobra, interpreta un papel de tu obra y cuéntame cuál es tu maniobra para echar todo aquel que te sobra. Cuando ves que es mentira sumando, asumiendo lo que está pasando, nadie mira por dos y burlando, te quieren esclavo currando, muerto, estiércol de veras, nadie te queda por tu fe y tu entrega. Que va de colega, yo sé que te la pega, dile que se muera, que se jode, que le duela y fuera. Haré la vida entera, pero viviré feliz a mi manera. Puede si quiere llamarme cualquiera, al menos yo no abuso de la gente sincera. Puta, toda ley te ejecuta, vende luz pero impone su fruta. Que recluta sigue su batuta, su verdad única y absoluta. Puta, toda ley te ejecuta, eres libre de ser su recluta. Vas por otra, verás que te imputa, a vengar solo existe una ruta. Monedas, billetes, quieres billetes, te vienes y mueres con ese filete. Y ven, di al puto jefe que le den, ocho con la polla y súbete al coste. Esclavos atados y libres, claro. Un día carrera en la cola del paro. Sí, sí, sinfonías del ego. Somos vasallos del nuevo medievo. Entérate, o mejor, entrénate. Si te buscan junto a un comité, son la élite, te avisé y vomité cuando me enteré que nos controlan por satélite. Uf, tío, vaya marrón. Hoy solo piensas hacer botellón. Si por la tele no sale al igual, ves la verdad cambiando de canal. No me lo creo, no está en la sexta. En Telecinco y la 12 respuesta. En la guerra te van a ofrecer agua a los que quieren verte perder. Nunca truncas un caso que te multa. En casa que te surjan, sacan, dispara, barraca. Cuando os menores se folla al papa, sí, sí. Pensar es gratis, no dar ejemplo y vivir de trapis. Nunca jamás fueron reyes tus papis, que ardan en masa los Illuminati. ¡Oh! ¡Decid, eh! ¡Decid, wow! ¡Decid, eh, eh! ¡Digan, wow! ¡Digan, eh! ¡Digan, wow! ¡Digan, eh, eh! Yo digo fetiche y tú dices 13. Fetiche, 13, fetiche. Fetiche y tú dices 13, fetiche, fetiche. Yo digo fetiche y tú dices 12, fetiche, fetiche, 12. Yo digo fetiche y tú dices 12, fetiche, fetiche. Yo digo fetiche y tú dices 11, fetiche, fetiche, 11. Yo digo fetiche y tú dices 11, fetiche, fetiche. Yo digo fetiche y tú dices 10, fetiche, fetiche. Yo digo fetiche y tú dices 10, fetiche, fetiche. Yo digo fetiche y tú dices 9, fetiche, 9, fetiche, 9. Escolto, va, última vegada, va, escolteu, va. Jo digo fetiche i tu dices 9, fetiche, fetiche. Jo digo fetiche i tu dices 9, fetiche. Vale. Me gusta el mueve, mueve. Me gusta el mueve, mueve. Me gusta el mueve, mueve. Fetiche, mueve. Me gusta el mueve, mueve. Me gusta el mueve, mueve. Que la tres saltem. Una, dues i tres. Iniciatives que es fan arreu del territori, en tots els països catalans, per la llibertat d'expressió, els presos polítics, que no hi hagi exiliats, que és llibertat, i sobretot, puny endavant per la república, tots els punts avall, tots els punts avall, amunt per la república, sisplau, no desistim, esperança en el canvi, esperança sempre, moltíssimes gràcies per tot, arroba Cesa, a Iberris, a tota la gent que està aquí avui, a la propera. Thank you.
intenté recordar per les carreteres de la meua soledat. Em torna aquella olor de pólvora cremar. Em roig de les fogueres de les nits de Sant Joan. La festa als carrers, la pluja bestials, el 25 d'abril. Sentiments d'esperança als ulls, les banderes del vent, les ganes de viure de la meva gent. Lluita, lluita, crea, construir poder popular. Lluita, lluita, crea, construir. Lluita, lluita, crea, construir poder popular. Saber tothom de la fera, però
que van lluitar la guerra civil. I brindarem tot maleint la memòria de Felip Quim. I brindarem tot maleint el conyac d'un garim. I brindarem tot maleint la memòria de Felip Quim. I brindarem tot maleint el conyac d'un garim. Sóc del sud del meu món, sóc del sud.
sud i records d'uns països sense nom. Soc del sud dels sentiments, soc del sud de les arrels, soc del sud i porto els ulls i ànimes de lluny del futur. Del sud, d'allà on la terra mor, d'allà on la calor no em deixa veure el sol. Som del sud, we'll be right back.
sent arreu, sassejats pel vent de llibertat, que ens fa més dignes i en passa que seguiré lluitant enmig del fredor, com una flor que neix amb el desert, embriat d'amor, llenço el puny al vent, jo vull per demà la meva. Segueu errant, brindeu les fals amb...
que la palla va cara. Just you and